Carla, Roger i Nasti, venim d'Igualada. Hem vingut aquí al City Lab per treballar amb sensors. Els sensors són uns aparells que capten el soroll. També hem fet un projecte amb una persiana que quan li tapaves la llum, doncs baixava i quan li tornaves a donar llum, pujava. Hem pensat que es podia fer servir un sensor que quan a la nevera hi faltés menjar et fessin la llista de la compra i te l'enviessin per la bústia. Adeu! Adeu! Presentació. Vale, sóc la Martina i vinc d'Arenys de Munt. I també us explicaré una història jo primera. Hola, em dic el Ferran i vinc de Comadruga. Vinc a Arenys de Munt, ja us l'he dit abans, i tinc un problema. Quan plou, s'inunda la riera i llavors, pues llavors quan cau la pluja i es va i té que venir la policia, avisar els cotxes, que avisar els senyors que vagin a buscar els cotxes, que treguin els cotxes de la riera. I llavors he pensat pues posar un sensor al mig del poble perquè quan plogui el sensor detecti que està plovent abans de ploure i després els envio un missatge en els telèfons i que ja saben que tenen que canviar el cotxe. Aquest mòbil té una aplicació que permet calcular la qualitat del aire. El mòbil està connectat a uns sensors. Adéu. Hola, jo sóc el Martí Solà de Sant Joan d'Espí. Hola, jo sóc el Mario Covacho. Hola, sóc el Teo Covacho. De Cornellà. Bueno, el nostre en el Tecnoestiu ens hem fixat amb els diferents sensors i hem pensat que estaria bé, per exemple, bueno, que estaria bé que quan tu estiguessis pel carrer i això, hi hagués una senyal en què els cotxes sortís la velocitat a la que estan anant per saber si estan passant de la velocitat o no i així poder-ho com potser calcular millor. També se'ns ha acudit amb l'estor, uns estors que hem vist i també els hem fet nosaltres amb ajuda d'una placa Arduino i amb un sensor de llum i també un motor que girava tot sencer, donava la volta completa. Jo que sé què han puesto. Calla. Llavors, se'ns ha acudit fer una amb l'estor, posar-lo a un ascensor. Llavors, per estalviar electricitat. Llavors, el posem a un ascensor i quan entrem, com porta ascensors, ens detecta i puja directament i no tenim que tocar botons ni res. Adéu. Saltamos. Tres, dos.
Aquest estiu, amb la tecnologia.